Soc l'Arnau Reventós, tinc 23 anys i visc a la població de Bràfim. Des de fa 3 anys que em dedico al món de l'agricultura i, entre altres cultius, treballem l'oliva. Formem part de la DOP Siurana, una denominació d'origen que ens ajuda a crear olives de molt bona qualitat, oli de molt bon gust i, sobretot, poder tindre un bon mercat en el món de l'oli. És una denominació d'origen que s'engloba en el mar Mediterrani, en la zona costera del Tarragonès. A part de fer un oli de qualitat, també és molt important la sostenibilitat que dona aquest cultiu, el poder donar feina a la gent dels pobles del voltant i de tota la comarca. També és molt important poder retornar a la terra el que ell ens dona, especialment amb la situació en què estem. És molt important poder continuar sempre treballant en la terra i poder continuar mantenint l'estructura que tenim. Jo mateix us invito a provar tots els productes de la DOP Siurana i que a casa vostra no falti mai l'oli nostre de cada dia.